El luxe humil i necessari del dia el trobem per als qui heu arribat fins a l'últim dels relats del programa. Un luxe en forma de poesia, de sàtira valenciana, perquè Paco ens regalarà una que ha escrit precisament al voltant del confinament i que genera reflexió i rialles, n'estic segur. Paco, presenta't abans que escoltem eixe poema. Pues soc Paco Fernández, estic a casa, el confinament m'ha agarrat com a la majoria per sorpresa i aleshores estic, pues, com tots, col·laborant al màxim, quedant-me a casa perquè no tinc altra cosa que poder oferir en la meva situació. És a dir, que no tinc màquina de cosir, no puc fer mascaretes, no puc fer coses d'aquestes, aleshores la meva col·laboració és quedar-me a casa, que és el que ens recomanen, i aplaudir a les 8 a tots els que estan col·laborant d'esta manera en primera línia. Paco, conta'ns, com ha canviat la teua rutina? Com estàs fent-te a esta realitat nova? Sí, bé, la rutina efectivament no ha canviat per a mi, ha canviat per a tots. És a dir, que aquesta sensació de privació de llibertat que teníem abans, de poder eixir a fer el que volíem, és una cosa que tots estem immersos. Aleshores, pues, com per a tots, per a mi ha canviat. Abans jo anava a caminar, anava a pilates, al meu grup de teatre, en fi, els caps de setmana anava amb la meva dona al cine i coses d'estes, a sopar amb els amics i en fi, estar amb les meves filles, la meva neta, que la trobo a faltar a muntó. I bé, doncs aquesta rutina ha canviat totalment, és a dir, tot això ara està en plan virtual, tot està en videollamades, que diguem, i quedades per telèfon, amics i coses d'estes, és a dir, que suposo que no sóc l'únic. Estem tots així patint la mateixa situació. Com portes la gestió de tots aquests missatges que t'arriben per WhatsApp? És una miqueta desbordant. De tota manera, això serveix una miqueta també de distracció. És a dir, de vegades recibeixes el mateix missatge per 5 o 6 vies diferents i dius, me caga la mare, ja me l'han enviat. Però bé, no estic ni a favor ni en contra. Penso que és una distracció per a molta gent i pot ser també una miqueta saturant. És a dir que... Però bé, això és el que hi ha. És la substitució de la conversa diària i és una miqueta pues, la reacció de la gent que està a casa i no sap què fer, pues, es comença a compartir coses i, bueno, diguem que forma part d'aquesta evolució que estem tenint tots degut a aquest confinament. I si estem un poc desbordats, com es dius, pels missatges per tot arreu, al mòbil, com et gestiones ara el consum d'informació televisiva o radiofònica? Pues ara veuràs, jo no soc un de televisió, però sí que reconec que l'ha inclòs esta faceta de televisió, l'ha inclòs una miqueta en la meva vida quotidiana degut al confinament. És a dir, que si jo abans no veia cap sèrie o no veia cap pel·lícula així com a norma, ara, per allò de diversificar una miqueta, pues sí que veig una miqueta més de tele del que jo veia habitualment. Però, bueno, suposa que és per allò de no caure en la mateixa rutina i de dir, bueno, pues això que jo faig habitualment, com és escriure o llegir, pues estic fart d'estar 24 hores al dia llegint o escrivint. Però sí, jo diguem que la ràdio, per exemple, l'escolto per la nit. La tele, pues, veig alguna sèrie de Netflix i coses d'estes. Junt amb la meva dona, la compartim, la discutim. I bé, pues, això és el que hi ha. Ha inclòs esta faceta a la meva rutina diària, no? En el teu dia a dia, què trobes a faltar? Home, del dia a dia trobo a faltar el que era la meva llibertat, és a dir, el poder eixir a caminar, anar a parlar amb els amics, anar a la meva classe de pilates amb la meva dona, que anaven 2 dies a la setmana, 2 dies més anava pues, a un grup de teatre. En fi, aquesta llibertat que ara no tenim, però bé, penso que és el sacrifici que hem de fer. I veig que ens aproximem al teu vessant més artístic. També fas poesia. En concret, la que ara ens recitaràs, del confinament, precisament. Com va arribar la inspiració? Ara veuràs, jo sempre dic que no me considero ni poeta ni escriptor. Jo dic que això, per la meva part, seria com dir que soc cuiner perquè he fet 4 paelles i 4 barbacoes.
soc aficionat, m'agrada escriure sainets, m'agrada escriure poesia satírica. És a dir, quan parlo de poesia, jo sempre parlo de poesia satírica. De tant en tant, inspirat en, com ara ha sigut el cas, inspirat en el confinament, una nit vaig dir, la gent està queixant-se de que no és de casa, la gent està queixant-se de que va a la nevera, de que va a engreixar-se, vaig a fer una coseta sobre aquest tema. A mi sempre m'ha agradat l'humor. Jo tinc algunes cosetes escrites d'humor, un llibre que el primer llibre que vaig publicar el dia El vocabulario de la Real Acadèmia, en el que anava fent definicions absurdes sobre vocables castellans. I bé, sí, sempre m'ha agradat l'humor. I tinc algunes coses escrites. I quan em vaig jubilar, vaig dir, ara que tinc més temps vaig a tractar d'escriure en valencià, perquè jo no havia escrit mai en castellà. Jo he passat 20 anys fora d'Espanya i encara que a casa es parlava el valencià, escriure-lo jo no sabia escriure'l. Aleshores em vaig matricular, vaig fer 2 o 3 anys de formació, per a presentar-me als exàmens de la Junta Qualificadora, vaig treure l'examen de superior, i tot allò va ser una miqueta per millorar el meu nivell de valencià. Jo el parlava, però el parlava mal com l'hem parlat tots els que tenim la meva edat. I això prova que el coneixement no té edat, és a dir, que pots dependre qualsevol cosa a partir de qualsevol edat i mantindre la memòria activa, que és molt important. I ara sí, Paco, anem amb eixa poesia del confinament. Endavant. Confinament 2020. Això del confinament ja està tocant-me els collons. Ja comencen a apretar-me camises i pantalons. Tot el dia dins de casa, obrint i tancant nevera. Serà per avorriment o perquè sóc un fartera? Primer un tros de pernil, després un tros de formatge. Em faré com un barril per menjar com un salvatge. Jo no pare de pesar-me per veure quant he augmentat i em posse de mala llet perquè he pujat 1 quilet i encara no s'ha acabat. Això no té precedents i per la meua feblesa menja sense mirament i bec martini i cervesa. A casa jo no sé estar. És per a mi un suplici. I no pare de menjar en lloc de fer exercici. Tot el dia dins de casa com si fos un calabós. I tot per culpa d'un virus que diuen que és contagiós. Estic fart de quarantena. I fart de la meua dona. Tot és manar-me faena i enviar-me a Mercadona. Ja ho he agarrat per costum. No queda paper de vàter. Veig si queda en consum. Com això no acabe pronte, el meu cap tirarà fum.